conste que han sigut ponents molt bons, els que estem tenint. En este primer any hem estat a 4 pobles, continuïtat, que continuï este projecte en els altres pobles i sobretot que Terres del Maestrat no se quedi en estos 3 anys, sinó que continuem apostant, continuem invertint. Els que m'heu sentit en les últimes jornades a Rossell, Tírig i Traiguera, en totes he dit el mateix, no? És un treball coral, és un treball conjunt, és un treball en el que estem tots trabajando de forma conjunta, colze a colze. Iniciáis un camino que no tiene fin, igual que la excelencia, en busca de la excelencia, ¿verdad? Pues siempre vamos a estar trabajando en promoción turística. El turismo es, sin duda, un motor económico de territorios como el Maestrazgo, en el que estáis y estamos, sin duda, y arrastra el desarrollo de sectores conexos, entre ellos el que vamos a trabajar hoy, el agroalimentario. Portem molt de temps intentant valorar i convencent i sensibilitzant els productors, els comercialitzadors, de la bonomia, de la bondat, de la necessitat, de la qualitat en els nostres productes, de la singularitat d'aquesta qualitat. A mi m'importa que els senyors d'Anglaterra vinguin a menjar-se la paella, sí. A mi m'importa que algú reconega que la bonomia, la bondat del producte més internacional del món, després de la pizza o conjuntament amb la pizza, té aquesta gràcia precisament perquè els productes que es fan així. Els plans de governança i dinamització turística jo crec que juguen un paper fonamental i que, a més de cohesió territorial, representa una altra prioritat que sempre ens ha marcat el president, com és la cogestió. Cogestió en les empreses, cogestió en les administracions.